Yo he llegado hace más o menos 8 años al pueblo de Viver. La verdad es que lo de Almedíjar fue algo bastante casual, o sea, vinimos aquí a la Surera a pasar un fin de semana. Vam veure el projecte que hi ha al Butxerín des de Perú, de la Surera, i cridaren, en plan de... Ens agrada molt el projecte, la idea que teniu així ens motiva molt. Una llegada, claro, se compone de tu vida privada, entonces eso ha sido fenomenal. La gente de vivir en el pueblo, en el colegio, es extremadamente abierta. Estuvimos viniendo fines de semana, viendo un poquito más, y al final, al siguiente mes ya nos mudamos y nos vinimos a vivir aquí. Aleshores vaig ir casa en la Vall d'Almonesir i treball per al meu home en el Consorci Nord d'Educador Ambiental per a la Diputació. Així que, així estem. También había otras familias, aparte de nosotros, que ya estaban aquí y a partir de entonces fueron viniendo más. És un CRA, són 4 aularis en què estan a Baixes, Castellnovo, Vall d'Almonesir i Almedíjar. El context en els menjadors rurals del CRA de l'Alt Palància en realitat és molt similar als CRA d'altres zones del País Valencià. Tenen pocs xiquets i xiquetes escolaritzats, moltes voltes és poc rentable o no hi s'ha compte poder dur el menjar als centres rurals agrupats. N'hi ha un col·legi que han gastat diners en la cuina i no té trellat que si n'hi ha una cuina no es cuina. En aquest cas tenim un col·legi en una cuina en Castellnovo que està inutilitzada. Això seria un actiu al territori. Una cuina que no es gasta, que està tancada, aquest actiu està infrautilitzat, òbviament. El tema del comedor aquí, pues solo tenemos una posibilidad, que es una empresa que viene aquí y bueno, no estamos muy de acuerdo con el tipo de alimento que reciben. S'estaven ja notant alguns desequilibris i volien fer un document oficial, diguem, on se recollirà tot això. També, i aquest és el segon objectiu, per a tindre un format físic que legitimara una incidència política i una relació amb les administracions per a dir, això és el que està passant i n'hi ha aquí un estudi realitzat d'una manera científica per a respaldar tot allò que estem dient i poder tindre credibilitat i legitimitat en allò que s'està demanant. Lo importante es pensar en qué como, ¿vale? Comer sano, comer local, comer de la temporada. Es una sensibilización a la alimentación agroecológica. Al final, el que no té molta coherència és estar en un territori rural, haver apostat per quedar-te així i no estar menjant el territori, estar menjant igual molt pitjor que fins i tot en les zones urbanes. Se trata de un caso de desigualdad social donde la normativa y el sistema de gestión y funcionamiento del comedor están diseñados sobre la base de un modelo de escuela urbano que genera un agravio continuo que discrimina a las comunidades educativas del mundo rural. Una mesa cuyo objetivo sea atender esta problemática y generar una normativa diferenciada, en la cual se valoren los retos y las oportunidades del contexto rural para hacer viables la apertura y el mantenimiento de los comedores escolares, haciendo uso y estimulando los activos presentes en cada territorio.